Els Mossos d'Esquadra han desallotjat aquesta matinada al voltant de les 6 al Centre Social L'Obrera de Sabadell, ubicat al número 142 de l'Avinguda de Barberà, ocupat des de l'any 2015. L'acció s'ha fet quan l'edifici era buit, sense cap incident, i immediatament després una excavadora ha iniciat l'enderroc. Per tal de dur a terme l'operatiu, coordinat amb el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, els carrers de l'entorn de l'Obrera han quedat tallats amb un ampli dispositiu que ha bloquejat els accessos. L'entitat ha mostrat el seu rebuig cap a aquesta mesura a les xarxes socials i ha convocat una manifestació de protesta aquesta tarda. Així ha culminat un procés judicial iniciat ara fa 5 anys arran la denúncia de la propietat per recuperar l'immoble. El 6 de novembre del 2023 era la data assenyalada per al primer desnonament, que va acabar aturat. Al gener, l'entitat anunciava que tornava a estar sota una nova ordre de desallotjament de l'edifici amb data oberta i que fins avui havia estat un centre social de diferents entitats de la ciutat.